No parlava jo des del faristol. Molt bon dia i benvinguts tots a aquesta lectura, a aquesta celebració de la Diada de Sant Jordi que fem des del Parlament, amb aquestes lletres al Parlament que se celebren des de l'any 2005 i que enguany tornen a l'hemicicle. L'any passat ho vam haver de fer de manera encara amb mascaretes, ara ho comentàvem, és la primera vegada que entrem a l'hemicicle sense mascareta i tenim tots una mica una sensació estranya, però també d'esperança i de desitjos de normalitat màxima des d'un punt de vista de salut pública. I per tant, és bonic que ja que va començar amb una lectura aquí en l'hemicicle, avui les lletres al Parlament tornin a aquest hemicicle en aquesta 17a edició, que és molt especial també pel Parlament de Catalunya, pel fet que enguany estem commemorant el 90è aniversari de la restitució en època moderna del Parlament d'ençà de les Corts medievals. Sabem que després de la proclamació de la República, el 14 d'abril de l'any 31 i després de l'aprovació de l'Estatut de Núria de l'any 32, de setembre del 32, el 20 de novembre es van celebrar d'aquell any unes eleccions autonòmiques de les quals va sortir escollida la primera cambra de representants del poble de Catalunya, que es va reunir precisament aquí el dia 6 de desembre de l'any 32, que va ser un dia que el president Macià va promulgar que des d'aleshores fos festiu. I, per tant, va produir-se aquesta primera sessió constitutiva en aquest Palau del Parlament, que tots sabeu que és un edifici carregat d'història i carregat de símbols, perquè aquest mateix espai l'havia ocupat durant més de 100 anys l'arsenal de la Ciutadella, l'arsenal de la Ciutadella militar que els Borbons van fer erigir sobre el barri de la Ribera. Després de la desfeta de l'11 de setembre del 1714 es va construir aquesta ciutadella justament per atemorir i, si era necessari, bombardar els barcelonins. L'any 1868 aquella ciutadella va ser demolida i va ser transformada en un parc. Des d'aleshores aquest edifici va ser acondicionat per allotjar-hi la família reial espanyola precisament durant la celebració de l'Exposició Universal de l'any 88. I després encara va ser seu del Museu Municipal d'Art Decoratiu i Arqueològic. I va ser l'any 32 que es va reformar precisament perquè adoptés aquesta forma que té ara, amb aquesta finalitat que té ara, per convertir-lo en la seu del Parlament de Catalunya. I es va reformar a fons. Ho podeu veure perquè aquest hemicicle, de fet, era la sala del Tron i aquest saló del Tron s'ha convertit en un saló de sessions i, per tant, sempre dic que hi ha esperança perquè venim d'un arsenal militar i en aquests moments, després de passar per allotjament reial, en aquests moments això és la seu de la sobirania del poble de Catalunya i la casa de la paraula. Ho va tornar a ser després d'aquest parèntesi des de l'any 32, quan l'any 80, després d'acabada la dictadura feixista del general Franco, es van aconseguir recuperar les migrades institucions autonòmiques d'autogovern i per això vam voler, tot just encetar d'aquesta legislatura, girar els ulls enrere, recuperar la història pròpia i considerar aquella primera legislatura com la primera de l'era moderna i celebrem enguany el 90è aniversari de la Constitució del Parlament de Catalunya. Ens ha semblat, per tant, que les lletres al Parlament enguany havien de tenir un esperit diferent. Si cada any normalment el que fem és agafar les commemoracions que marca govern i que du a terme la institució de les lletres catalanes, aprofito, no ho he fet abans, per saludar la consellera de Cultura, el conseller d'Economia i Hisenda, que també ens acompanya, la directora de la institució, la degana, també el secretari de Govern d'Exteriors i, naturalment, les vicepresidentes i secretària general, tots els diputats que ens acompanyeu i que heu volgut
volgut formar part d'aquesta lectura i en lloc de fer-ho, com deia, agafant els anys literaris que normalment utilitzem com a base d'aquesta Casa de la Paraula, en la qual els diputats o els treballadors agafen la paraula per poder fer sonar la veu dels nostres autors, ho hem fet agafant fragments d'autors vinculats directament a la nostra institució i directament a aquest edifici. Perquè en la primera legislatura ja hi havia treballadors de la cambra o diputats que eren escriptors, ja notables en aquell moment o que després donarien el seu fruit dedicant-se al periodisme o dedicant-se a la literatura. I els sentirem de seguida. N'hi ha molts de protagonistes de la lectura que ara començarà, però tenim a Carles Soldevila, oficial major del Parlament, o Andreu Avel·lí Artís, que va ser redactor en cap del Diari de Sessions i que després, com saben, respondria al nom de ploma de Sempronio o de diputats com Ventura Gasol o Joan Puig i Ferreter, entre molts altres que avui prendran altre cop en les seves veus la paraula. De fet, com a retrat d'una època tan concreta que és, pel fet que no hi havia cap dona diputada, avui ens semblava que no podia ser que en un acte en el segle XXI no hi hagués veus de dones, tenint tantes dones escriptores també d'aquell període. Per tant, entre els 85 diputats no hi havia cap dona, en els treballadors del Parlament sí. Avui, en canvi, les dones ocupem pràcticament la meitat de l'hemicicle, 65 dels 135 escons són ocupats per dones que hem estat elegides per la ciutadania, per tant, el 48,1% d'aquests escons són avui escons ocupats per dones. I dels 135 treballadors que tenia aquest Parlament a l'època, 22, per tant, no arriba a la sisena part, eren dones. Concretament, i ho diré també en homenatge a elles, hi havia 2 taquimecanògrafes, 7 mecanògrafes, 6 auxiliars administratives, 2 taquígrafes segona, 4, o sigui totes, les telefonistes, i l'encarregada dels serveis d'higiene. Em sembla que no fa falta afegir res més. O bé, sí, hauríem d'afegir que entre totes aquestes dones n'hem trobat almenys 2 que es van guanyar amb mèrits propis el dret a ser incloses a la lectura d'avui, com és l'Àngela Nonell, que va escriure diversos contes amb els que va guanyar diversos concursos, o la Carme Espinosa de los Monteros, que als anys 30 va fer diverses conferències reivindicant i parlant sobre la presència pública de les dones. I per tant també avui elles hi seran i al costat d'elles tindrem la veu d'algunes de les autores, periodistes reconegudes de l'època que reflecteixen aquest moment polític i social que es va viure amb la Segona República i en aquella primera nostra autonomia. Jo mateixa m'he reservat un text d'aquests que les dones van fer arribar a la presidència del Parlament d'aquell moment. Deixeu-me, doncs, que per acabar aquesta introducció, i abans de cedir la paraula també a la consellera de Cultura i que doni lloc a l'inici de la lectura, doni les gràcies, com sempre, als alumnes de la Fundació del Conservatori del Liceu i a la seva professora, que sempre responen a la nostra crida, en aquest cas a l'Emma Campàs i a la Natàlia Sánchez, que ens interpretaran algunes peces d'una tria feta especialment per aquest acte i, per tant, d'aquesta època. També deixeu-me reconèixer la generositat dels amics de les Roses de Sant Feliu de Llobregat, gràcies a la qual aquesta Diada de Sant Jordi també tots els que participeu de la lectura podreu sortir del Parlament cadascú amb la vostra rosa. I, per tant, sense més preàmbuls, li cedeixo la paraula a la consellera de Cultura perquè puguem començar la lectura de Sant Jordi. Moltes gràcies. Llegiré el missatge de les dones catalanes al Parlament de Catalunya. A les Corts Constituents de Catalunya, les dones afiliades als partits i entitats que signen aquest missatge, representatives de les tendències d'opinió més diverses i en nom, per tant, de tota la ciutadania femenina de Catalunya, adrecen al renascut
Parlament, la salutació fervorosa i entusiasta de totes les patriotes que veuen en ell el primer organisme autènticament representatiu de la sobirania catalana. I en sentir la recança de no haver pogut contribuir amb els propis vots a la formació de les primeres Corts Constituents de Catalunya, compten amb la seguretat de veure proclamat ben aviat en elles el coneixement dels drets polítics que els pertoquen i que se'ls atorga a la Constitució de la República, per tal que, enllestit ja el nou cens, no pugui retardar-se més l'actuació ciutadana de les qui amb tant goig i entusiasme volen participar activament en el gloriós esdevenidor de la pàtria. Les dones que no van tenir dret a vot exhorten els diputats que sí van constituir aquell primer Parlament a que treballin per poder restablir els seus drets polítics. Avui ens en sentim dignes hereves que també volem participar, com elles deien, amb goig i entusiasme, activament en el gloriós esdevenidor de la pàtria. Va per elles. Moltes gràcies.